L'alumnat valora molt que se'ls escolti, que es tingui en compte les seves opinions, perquè així es milloren la seva motivació, s'impliquen en el seu aprenentatge i senten que són escoltats. Perquè ells tenen el poder de canvi, si el volen, perquè només d'aquesta manera aconseguirem que ells siguin ciutadans crítics i que promoguin el canvi en la societat. A l'alumnat li encanta participar i tenen moltes coses a dir i com més els hi demanis, més idees sortiran o més opinions diferents sortiran i per tant tot això que és enriquidor per tots, perquè tots aprenem de l'alumnat i a més que als alumnes els agrada escoltar altres opinions. I llavors perquè el resultat que això pot portar és un centre més variat, amb activitats més interessants i adequades per la seva edat, pels seus interessos, per les seves necessitats. Crea sinergies positives a favor de la participació, l'increment de la participació i també quan fem treballs cooperatius en els projectes que fem a cada nivell, també hi ha moments en què són individuals, però molts moments de cooperació en petit grup per trencar una miqueta la vergonya aquesta de participar en el grup gran, en el plenari. I penso que això, a mesura que vagi avançant el curs i puguem anar-ho aplicant cada vegada més amb la pràctica i fer-ho de forma progressiva, doncs podem anar veient bons resultats. Nosaltres és un canvi que ja ens vam incorporar en aquest projecte perquè ja el volíem i perquè veiem la necessitat, o sigui, no és una necessitat que hagi vingut després, sinó que ja l'havíem identificat i que ja fa temps que la treballem, que per això vam fer canvis d'estructura i de metodologia i d'organització i que els canvis d'aquest projecte jo crec que els començarem a veure a partir del curs que ve, i podrem prototipar-los o canviar o millorar-los a partir del curs que ve. Ara tot just estem molt en una fase prèvia. Jo crec que sí. La vida dels infants pot millorar sempre que sigui donar-los aquest poder, d'empoderar-los i sempre que sigui de donar-los aquest espai on ells es puguin sentir còmodes, escoltats i que siguin un punt d'interès pels adults, que no siguin una cosa més de la societat, sinó un agent important per poder participar en les decisions i que ells es puguin sentir amb el poder de canviar coses.